mirar la tele. Hola. Però què fas? No, és que ara comença l'hora. Vale. Què fas? Jo vull mirar Perdidos. Ja, però és que sempre que vam mirant el que et surt de la puta polla. Vigila aquest vocabulari, No, és que no menjar aquí ja. M'és igual que hagis menjat. Mirarem Perdidos. No. A veure, som tres, o sigui que votarem el que es mira. Visca la democràcia i el totalitarisme. Exacte, però una cosa aquí, qui és el tercer? Això, Mas, aquell altre noi, aquell més gros, amb bigoti. Això, en Pep. En Pep? Pep, una cosa, tu què vols mirar, Herois o Perdidos? Porno! És bé que els guionistes d'aquesta sèrie no saben què fer per tirar endavant. Cada dia això és més difícil. Almenys que et fiquin tetes. ¿Qué demonios puedo hacer yo? Casa y reanimar, revivir, rematar. ¿Qué demonios puedo hacer yo? Intervenir, invertir, insistir, revertir y volar hasta Kathmandú. Traficar con Winnie the Pooh y llegar hasta donde estás tú. And look, this is my truth. Ja sé què farem. D'aquí 10 minuts fem una votació i decidim què es veu, si Perdidos o Herois. Val, es podrà fer campanya per a un cap cas xantatge. D'acord. D'acord. He creuat els dits. Jo també. Et sents tan bé siguent un mentider fill de puta? És molt gran la política, és molt gran. Hola, Pep, mira, passava per aquí, no? I he pensat que, com que estàs al lavabo, potser voldries, o llegir alguna cosa, no sé, Per exemple, tinc Aníbal, l'origen del mal, las edades de l'olor, que té un argument molt atractiu, no sé si m'entens, i també tinc la mítica La perfumeria Mercadona. Quita! No em vull fer xantatge, ni res semblant, de me'n guard, però et dic que si, clar, tu votes per Herois, no em costaria res deixar-te llegir cada dia, o cada setmana, o cada mes, la revista que volguessis. Què et sembla? Joder. Una cosa, si cal, t'aixugo jo el cul cada dia, no m'importa. Guti, maricón, maricón, maricón. Volta, Pau! Volta, Perdidos! Estàs despert, Saps què és això? Un còctel. Porta xampany, porta martini, porta xirope de maduixa, trossets de fruita exòtica, ideal per una tarda de relax. És una recepta molt antiga, passada de pares a fills. Vols tastar-ho? És bona, Doncs si la vols beure cada dia, pots votar per mi, vota per Pau, vota per Perdidos, i te'n faré sempre que vulguis. Beso negro? Quin tipus de còctel és això? Què deu portar? Dame tu voto, No li facis cas, Pep. Només queda el teu vot. Endavant, sisplau. No el pressioni. No el pressiono, però si tires el vot dins de la urna, acabem ja. I ara només cal esperar a les 9 del vespre que tanqui el col·legi electoral i podrem saber qui ha guanyat. Digue'm gilipolles, però crec que... Gilipolles. Vale, gràcies, però crec que tampoc vindrà ningú més a votar. O sigui que podríem fer el recompte ara mateix. Ok, som-hi doncs, va. Perdidos! Merda. Sí! Merda. Anem pel segon. Herois. Sí! Sí. Bé, Queda
vot que decidirà què mirem aquest vespre. Vot en blanc? I això què és, un empat tècnic, ara? Déu meu, i ara què fem? L'única manera que ho podem solucionar és la forma més racional que ho resoldria qualsevol persona. Mari! No s'hi val, Codi! Ni és que portar perruca per estar en igualtat de condicions! Va. Estàs bé? Sí, tu? Tampoc. Una moneda? Tu què vols? Jo em demano cara. Jo creu. Hòstia, que ha sortit per la finestra! No corris tant, que faràs trampes, malparit! No corris tant! Vingats. Thinking about taking out all the guys and girls that are. I'm tired of being watched by the faces all around. Please just stop, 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 please just stop.